Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé? Segur que sí? Doncs jo també aquí, Refi Rider. I com podeu veure, torno a estar al garatge. M'hi he trobat el gustillo aquests dies d'estar al garatge. Per què? Doncs perquè avui, Refi Rider, com a llum i d'estrella, es transforma en rei amb manetes. Rei amb manetes! Ens en sortirem! Rei amb manetes! Sí, i tant! Anem a arreglar unes xapusses que vaig fer fa uns dies, fa bastants dies. Intro i us explico de què va el tema. Vale, la qüestió és que quan em vaig comprar el TomTom, veieu aquí, el tinc encara que no està connectat, perquè el cable que em venia, l'anirem a veure ara, estava una mica com manipulat. És el que passa quan compres coses de segona mà, doncs que algú fa una xapusseta. I quan vaig posar aquest cable d'aquí, després us ensenyo també vaig fer una miqueta una xapussa. Per tant, anem per pas, us ensenyo les eines que faré servir i us ensenyo com ho arreglo. Aviam. Primer de tot, veieu? Aquí tinc el cable que em van donar quan vaig comprar el TomTom. N'hem comprat un de nou. O sigui que no ho he obert això. Em va espatllar la caixa. I aquest està bé, val? Llavors, hi posarem aquests terminals per poder-lo connectar a la bateria, als bons de la bateria. I amb aquests tubs termoretràctils ho acabarem de posar tot a la perfecció. Què us sembla? Anem-ho a fer, miqueta i veurem com acaba això. Farà falta un encendedor. Primer he d'anar a mirar la xapussa que vam fer allà. Us explico per què. Obrirem tot això d'aquí, que ja és per on vaig obrir aquest cable. I vindrem a parar aquí darrere, que és on tinc la xapussa del carregador del Quadlock, val? La xapussa. Veieu? Tal qual els vaig posar aquí. Vaig a buscar quins són els connectors que els anirà bé posar-los aquí, els enganxo aquí i farem el mateix pel TomTom amb aquesta altra banda. D'acord? Va, són aquests o aquests. Anem a veure ben quin serà. Aquest és petit. Correcte, és el gran. Perfecte, sabem quins són. Doncs ara anem a fer aquests empalmes aquí. De cada color, sembla bé. Són iguals, no? Sí, són iguals. Per tant, em sembla molt bé, estupendo agafar-ne un de cada color. Vale, així es toca, perfecte. Doncs només hem de fer això. Passem primer un tub termoretràctil. Crec que hem passat, no? Ja hem anat així, ja. Ja et tallarem una miqueta. Mira, d'un en farem dos, tu. Casa què? Per què estic cantant frens, tu? Ara haurem de comprovar que això ho hem fet bé, també. Ah, burro! Burro! M'agrada més aquest, eh? Aquest, quin era, el vermell o el blau? Hòstia! Ah, mira la diferència. Mireu la diferència, que és la mida del tubet d'aquí dins. I el groc què tal? El groc ha de ser més gruixut, no? Sí, el groc és més gruixut. Volem vermells, els volem. Ah, molt bé, rei, molt bé. I crec que amb això farem. Més agafa aquest. Així. Crec que amb aquest fem. Vinga, va. Amb això hem de fer. Vinga, ja. Refils. Vale. El segon. Vale. El pla de foc serà que això funcioni ara quan m'empalmem.
Anem a intentar fer-ho una mica amb el matxero, perquè veig que això m'he cremat més jo que no pas el cable. Bé, aviam què passa. Vale, millor així, eh? They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Oh, no? No llores. És probable que hagi d'acabar fent aquí una mica de palanca amb algun trasto per poder tornar a obrir la pestanya. Pallarès, els pallaresos sempre van bé per aquestes coses. Aquests van bé, són aquests els que has aixafat. Vale, he tornat a obrir-ho, vale. No costa massa, no? Home, ara això sí que està més apretadet, eh? Vale. Bien. Hi ha bastanta seguretat aquí. Sí que hi poso una mica de cinta aïllant, però això ja és més que res perquè acabi de... donar-hi una mica de fixació, però ara això està molt més segur, eh? Ara sí que ve una operació complicada, que hem d'obrir mitja moto per acabar de passar el cable aquest. Vaya terra, vaya terra. Vinga. Epa, que això és veritat que això és un calefactable. Claus Torx. Ja però no faig passar això, fills meus. Si puc evitar desmuntar la moto, ho evitarem, vale? Perquè em fa com una mica de mandra. No, necessitarem una brida de moment, llavors ja ho mirarem i ens ho fem amb coses una mica més delicades. Brides, brides, brides. Ja que en tenia de brides. Hem de desmuntar, vinga, desmuntem. Sí, sí, és gran, eh? Vale, ja en tenim això obert. Ja tenim això obert. Anem a... cable, crec que no cal que fiquem res més, que obrim res més. Hem de fer una cosa. Mentre se refreden les càmeres i d'això, vaig a comprar un trastó d'aquests que havia perdut, que anava aquí. Unes minutes més tard. Bueno, anem a seguir el mateix procés aquí ràpid ara amb això, perquè se'ns està tirant el temps a sobre i ara us ensenyaré el que, la putada que és tenir una ferreteria de poble. Perquè és terrible treballar amb aquest pot oferir una ferreteria de poble. He de buscar el tom-tom. Poso el tom-tom aquí. I si tot va bé, el moment en què jo enxufi això, el tom-tom arrencarà. Doncs en teoria funciona. Mireu, he passat el cable per aquí. No tiba, no fa tirons, no enreda, crec jo. I ara res, protegir una miqueta més això. I s'acabó. Tornar a muntar. I tot, què us semblen les xapusses d'en Rei? Això funciona, eh? Està cregant. Genial. Genial. I si paro? Per què no et pares tu? Ai, que això xuparà la bateria del tom-tom.
Ah, sí, us volia ensenyar una cosa. Un sueño quan ho tingui tot muntat. Vaig a posar una mica de cintillant aquí, amagant una miqueta tot plegat, unes brides, i veurà què bé que queda. Vale, ara ve un moment divertit, que començo a picar plàstics. De moment tot sembla que encaixa bé, eh? Perfecte. Vale. Tu i tu són els d'aquí baix. Això és el que volia ensenyar. Aquest és el problema de treballar amb una ferreteria de poble. Vale. Que no tenen collons de trobar-te el que tu estàs demanant. Sí. Però veurem si això funciona o no funciona. Perquè crec que no funciona una merda. Mare de Déu! Sort que només m'han quedat 15 cèntims. No en tinc jo ara els torcs. Vale, això és el que hauria de ser. Molt bé. Bien. Bueno, estem acabant de muntar les cosetes de la moto. El seient el poso a la posició baixa. Ara sí. Vinga, perfecte. Comprovacions del muntatge que he fet aquí. Funciona i... Funciona. Si em sentiu bé, pel que he vist, quan treus el contacte, segueix funcionant carregant el tom-tom. No sé si em desagrada, em fa por que em quedi sense bateria. El costum serà treure'l sempre i llavors ja no hi ha problema. Estàs carregant, fill meu. Està carregant, perfecte. El costum serà treure'l sempre i no deixar-lo posat. Suposo que és perquè un dels dos empalmes és amb la bateria, amb el contacte, i l'altre sense contacte, ja sempre enxufat a la bateria. De moment sembla que tot funciona bé. Estic molt content de les meves xapusses, ja heu vist algunes bestieres. No sé si us les ensenyaré totes, les xapusses que he fet, però, bueno, les xapusses en rei amb manetes. Això és tot, espero que us hagi agradat el vídeo, donar-li molt de carinyo si és així. Ja només queden dos vídeos per acabar la temporada. Ara, com que n'he pres d'altres anys, a l'agost no mireu els meus vídeos, tothom està de vacances i ho entenc. Per tant, en comptes de fer les vacances al setembre, o acabar la temporada a l'agost i fer el repòs al setembre, ho faré a l'agost també, per tant, tindreu vídeo avui, aquest que esteu veient, el dijous que ve, que és dijous 25, i el dia 1 d'agost s'acabarà la temporada amb un vídeo molt bonic, espero que us agradi molt, i ja fins mitjans de setembre segur. Sortiré a fer algunes rotetes, alguns vídeos per arrencar la temporada. Tinc alguna idea bastant xula, crec. I res, això, doneu-li molt de carinyo si us ha agradat, compartiu-lo i activeu la campaneta si encara no l'heu fet, que aviat, s'acaba la temporada, però si tot va bé, a mi una de nova. Això és tot, que vagi molt bé, ens veiem a la pròxima, ciao.